Bé, doncs el primer d'aquests punts relacionats amb els horts municipals fa referència a la proposta d'aprovació inicial del Pla Director d'Horts 2021-2025. Com bé saben, el darrer Pla Director d'Horts es va iniciar el 2014, va ser aprovat el 2014. Ara ja tocava renovar aquest Pla Director. Entenem aquest Pla Director com un document que ens ha de servir de guia, un document que ens ha de marcar aquests objectius, aquells horitzons que volem perseguir amb aquest projecte dels municipals que sempre ha caminat amb tanta i tanta força a la nostra ciutat des del 2018, quan va començar a agafar ja aquesta dimensió i des d'aquell moment no ha parat de créixer i consolidar-se a la nostra ciutat. Per nosaltres és un projecte important. De fet, pensem que a Olot tenim un model molt singular, un model d'horts urbans molt singular. De fet, ens ha portat a ser, sens dubte, una de les ciutats que disposa de més horts municipals. Actualment a la ciutat hi ha 370 horts municipals. Si mirem algunes ciutats properes, veiem que estem molt per sobre. Per exemple, per posar alguns casos, veiem que Ripoll tenen 55 horts municipals, a Girona, una ciutat evidentment molt més gran que Olot, 169 horts municipals, o Figueres, 27 horts municipals. A Olot ens col·loquem aquests 370, per posar una xifra a vegades més entenedora, a un hort per cada 100 habitants. No? Aleshores, pensem que tenim un model que ja ha apostat molt clarament, que és pioner en ser referència en nombre d'horts urbans que hi ha implementats a la ciutat, i ara també ha arribat el moment no només de seguir millorant aquest projecte. De fet, d'aquí una setmana, si tot va bé, incorporarem alguns horts més en aquest parc d'horts municipals, però pensem també que ha arribat el moment, i així ho intentem plasmar i expressar en aquest pla director d'horts, de fer un pas endavant en qualitat. Des de fa uns anys també es fan inversions importants en quant a portar serveis a aquests espais d'horts, com és, per exemple, el rec, que és un servei molt demanat i molt important per a una bona gestió d'aquest espai, perquè evita, ho sabem, l'acumulació de bidons, de dipòsits, de trastos en general i fins i tot d'andròmines, que sabem que no conviden a aquest paisatge que volem gaudir a la ciutat, d'aquesta interrelació entre els carrers de la ciutat, les cases dels veïns i les veïnes, i aquests espais verds formats pels horts, però volem que siguin espais amables, en condicions, que estiguin ben cuidats, que facin goig, no? I que també ens ajudin a fer més bonica la nostra ciutat. No entraré ara punt per punt, perquè tenen a la seva disposició aquest pla director. A més, és una aprovació inicial i, per tant, hi ha un període de 30 dies d'exposició pública perquè puguin també fer arribar les aportacions que considerin. Jo quedo a la seva absoluta disposició perquè puguem parlar en qualsevol moment de qualsevol iniciativa que volguessin introduir en aquest document, perquè sí que ho faran amb la voluntat de millorar-lo, de caminar junts cap a aquest horitzó, i simplement doncs, el que faríem ara és passar a la seva aprovació inicial. Gràcies. Gràcies, senyor Sellabona. Per part del grup de la CUP, senyora Roca. Doncs en aquest cas m'agafaré a les paraules finals del senyor Sellabona. I sí que li agafaríem de quedar una estona per poder desenvolupar més aquest pla, perquè per nosaltres sí que considerem de que els horts urbans són un espai per treballar, hi ha interrelació veïnal, xarxes, promouen convivència. Per tant, un pla que ha de durar 4 anys, per nosaltres ens hagués agradat que ens l'haguessin explicat, si de cas prèviament, com vam fer amb el pla de joventut, en què haguéssim pogut debatre, fer propostes. En aquest cas, avui és una aprovació inicial, ens donem aquests 30 dies de marge. Doncs si hi hagués la possibilitat d'aquests 30 dies de poder-nos trobar i poder fer això de debatre, i si llavors hi haguessin al·legacions, ja se seguiria el procediment, però sí que li agafem la paraula. Com que no hem tingut això, ens abstindrem perquè hem començat a mirar-nos el pla. Voldríem, en aquest cas, fer-li algunes preguntes al senyor Sellabona. Doncs el nostre vot és una abstenció. Gràcies, senyora Roca. Senyor Guix. Sí, moltes gràcies, senyora alcalde. Bé, tenim un document davant, un document important, el Pla Director dels Horts Urbans d'Olot. Com deia el regidor, és de les ciutats de Catalunya que té més horts urbans per habitant. Per tant, això és una bona notícia. A més, senyor alcalde, això ens costa 370 famílies, ens costa 10.000 euros a la ciutat, que ens gastem del pressupost, 9.500 concretament, més el suport d'un tècnic del SIGMA, evidentment, més un lloguer que paguem els horts de Mas Bernat, de 25 euros l'any, per tant, més l'aigua que es gasta, que és poca, perquè si mirem aquí en aquest estudi està calculat el que es gasten, per tant, quina activitat tan interessant a la ciutat, 370 famílies, que, com deia la regidora de la CUP, doncs, fomenta la participació, la convivència, els bons hàbits,
també ajuden econòmicament aquestes famílies. Amb el Covid ho han pogut veure, molta gent ens ha tingut sort també d'aquests dos per poder portar aliments a casa. Per tant, és bona, bona iniciativa. Llàstima que encara quedin llistes d'espera per poder tenir un hort. Per tant, aquí també demanaríem que també en aquest pla el que fomentés és la possibilitat de que hi hagi més horts municipals, sobretot en alguns barris concrets, com per exemple ja li havia comentat el senyor alcalde, en el barri de Sant Miquel, que no en tenim, que és un barri molt, molt poblat, i per tant potser seria interessant tenir allà espais que podríem ubicar-hi horts, i també en aquests horts hi hauria d'haver-hi més equipaments, que hi hauria més els contenidors, l'espai per el compost, l'espai per deixar doncs, les pedres que surten dels horts, etc, que també seria una qüestió de que hi hauríem de posar-hi més diners i posar-hi més participació. En tot cas, després hi ha algunes coses concretes que els comentarem en el segon punt, que és aquesta modificació que fan una mica de la normativa, però benvinguda doncs, sigui aquest pla director. Com deia la companya de la CUP, també ens agradaria també doncs, poder-lo contrastar i poder-lo debatre i poder fer més aportacions, que en tot cas en aquest mes que ara ens aplacem. Doncs, moltes gràcies. Gràcies, senyor Guix. Senyora Bernades. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, anava per aquest camí, no podré superar el profe d'Agrària perquè la seva explicació dels beneficis dels horts urbans, evidentment, doncs en aquest sentit no puc fer res més que sumar-m'hi, però és evident que és un bé social, és un bé de salut i malgrat, jo sóc una urbanita declarada, no tinc hort urbà, però tenim tots veïns coneguts, familiars que sí, que en gaudeixen i que tenen aquesta afició i per tant doncs, crec que ens hem de felicitar per aquesta aprovació per fi d'aquest pla director dels horts urbans. També aprofitar en aquest moment doncs, de felicitar en aquest sentit doncs, l'activitat del SIGMA. El SIGMA és un generador de plans, de projectes, de documents que a vegades els hi fem poc cas i crec que tenim un fons documental de planificació brutal en temes de medi ambient i en aquest cas doncs, fa molts anys doncs, que treballen amb el tema dels horts urbans. I en aquest sentit doncs, sumar-me també doncs, a la necessitat de més dies per poder fer una lectura profunda doncs, d'aquest pla i, evidentment, doncs, aportar doncs, el que calgui. Però la veritat és que és una molt bona iniciativa i bé, doncs, tal com deia el senyor Guix, mirar de proveir en els barris aquells de la ciutat on hi ha molta gent que segurament li agradaria doncs, tenir per provisionament familiar aquest petit espai per poder fer el cultiu, doncs mirar d'arribar una mica a tots els barris i per tant doncs, fer-ho extensiu a barris de la ciutat on encara no n'hi ha. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Bernades. Senyor Sellabona, si vol respondre. Molt breument, senyor alcalde, simplement doncs, reiterar que qualsevol cosa estem oberts a poder-ne parlar durant aquests 30 dies. Per altra banda, doncs, també penso que és una bona notícia veure que tots entenem aquest projecte de la mateixa manera, que va molt més enllà d'aquest, fins i tot, autoconsum per famílies, que és molt important, com deia el senyor Guix, però va molt més enllà. De fet, saben que també el reglament contempla la protecció fins i tot de col·lectius perquè hi puguin tenir prioritat d'accés, col·lectius que pensem que per ells és molt positiu que puguin gestionar un hort municipal. I una mica en resposta amb el senyor Guix, que sé que a més a més és un projecte que sempre hi ha apostat molt i se l'ha cregut molt. A tothom li agrada créixer, evidentment, però penso que també hem d'anar trobant en tot moment aquell equilibri entre poder assumir aquest creixement i al mateix temps poder assegurar que aquests espais siguin espais de qualitat, que puguem fer les inversions que pertoquen en tots aquests espais, per com deia, doncs, que hi hagi els punts de compostatge que hi ha d'haver, que siguin espais o cada vegada anem eliminant els espais que encara a dia d'avui no tenen la xarxa d'aigua i per tant penso que hem d'anar buscant aquest equilibri entre recursos disponibles i el creixement. Com sap, les pròximes setmanes n'incorporarem uns quants més i mica en mica anem fent aquesta feina. Moltes gràcies, senyor Sellabona. Abans de passar a votació, li trasllado l'encàrrec de que convoquin els grups per rebre les aportacions que vulguin fer. Aquí uns dies, doncs, s'ho mirin, no triguem molt i quedi un dia amb ells i a veure si aquestes aportacions n'hi ha d'interessants que puguem incorporar encara en aquest pla director. En tot cas, avui el que faríem és aprovar-lo, pendents doncs, encara d'aquest termini de 30 dies que tenim. Passem a votació. Vots a favor d'aquesta aprovació d'aquest pla director? Vots en contra? No n'hi ha, però abstencions sí que n'hi ha dues.
donaríem, per tant, aprovada el pla director i ara passem a un punt que és el reglament que va associat en aquest pla director. Senyor Serabona. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Ara el que passaríem seria precisament a aquest altre punt que fa referència al reglament que ens permet gestionar tot aquest projecte dels horts urbans a la ciutat d'Olot. La voluntat de les modificacions puntuals que volem portar a la consideració d'aquest plenari, d'aquest reglament, són unes modificacions que ens han de permetre, o pensem que ens han de permetre, una millora en la gestió tècnica i sobretot administrativa. Veuran que no són molts punts d'aquest reglament els que portem a modificació, no són grans modificacions, però sí que pensem que algunes ens permetran gestionar molt millor aquest projecte. Per destacar-ne algunes, podem veure la proposta que proposem una modificació a l'article número 5, on quedaria prohibit l'utilització d'herbicides. Pensem que ja són components que no fa falta que s'utilitzin en aquests espais i, per tant, en recollim la seva prohibició, no se'n podrà fer ús. Un altre article que podríem destacar és la modificació de l'article número 15, que ens permet actualitzar els espais d'horts que tenim ara actualment, aquests 12 espais que tenim a la ciutat on hi trobem horts municipals i, per tant, actualitzar aquest llistat, o, per exemple, també l'article 18 en l'apartat de renovacions, que es permet, per una banda, seguir reforçant aquesta garantia, com deia abans, d'alguns col·lectius que pensem que és prioritari que puguin tenir accés a aquests espais d'horts municipals i, per altra banda, també agilitzant la renovació per períodes quinquennals a totes aquelles persones que han fet un ús responsable del seu hort, que l'han cuidat, que el tenen a bones condicions, que quan hi ha hagut algun tipus de requeriment, perquè en algun moment potser hi ha hagut alguna cosa que no es feia prou bé, hi ha hagut una bona resposta, han reconduït la situació, ens sembla, o quan tenim hortelans que tenen aquest espai en bones condicions, que en fan un bon ús, que fan una bona gestió de l'hort, ens sembla important també premiar-ho en aquesta renovació quinquennal i d'aquesta manera puguin continuar amb la seva activitat. També hi ha algun altre article, més tècnic a vegades el 17, de quan assumim alguna zona d'horts on a vegades ja tenim hortelans, quan nosaltres els passem a gestió de manera municipal, que ens permet fer millor aquest traspàs, o, per exemple, una disposició final que permetria a la Junta de Govern local, en aquest cas, fer algun tipus d'actualització o revisió de poc calat, si fos necessari. Per tant, això seria tot, i el que proposem és la seva aprovació inicial també, i, per tant, quedaria a exposició durant 30 dies, un mes, perquè es poguessin fer arribar totes les al·legacions corresponents. Moltes gràcies. Gràcies. Intervencions en el grup de senyora Roca. En aquest cas, com ha explicat bé el senyor Sallabona, ja ens semblen bé les modificacions i encara haguéssim proposat nosaltres un altre que, si més no, es podrà treballar si ens trobem aquesta trobada, i seria l'article 16, en el qual hi ha les puntuacions. En el cas C, que es puntua amb 5 punts per les situacions de precarietat o risc d'exclusió, per nosaltres aquí potser caldria pujar-ho a 10 punts. Amb tot el que està passant ara, doncs és la possibilitat de pujar-ho a 10 punts i que no fes falta un informe del cas. Simplement potser presentant alguns els documents per acreditar que es cobra el salari mínim o que tens uns ingressos molt baixos, fos suficient. Però bé, com que ens hem emplaçat amb aquesta trobada, aviam si es pot treballar en aquest cas en propostes com aquestes. I en aquest cas votarem a favor. Molt bé, moltes gràcies, senyora Roca. Senyor Guix. Sí, en tot cas, senyor alcalde, en tot cas ja tenim temps també de fer aportacions en aquest mes, aquesta exposició pública. Votarem a favor del document, evidentment. Ens agrada, el que passa que sí que hi havia algunes coses que s'havien de canviar i, per tant, benvingut sigui aquesta exposició i aquest canvi. En tot cas, fer algunes reflexions. Potser una cosa que no s'ha tingut en compte aquí, que és hi ha uns horts que són privats però que hi hem invertit diners públics, com per exemple els horts de Sant Francesc. Per tant, jo penso que també haurien d'entrar en aquesta normativa en el sentit que hi hagi una custòdia per part del comú, de l'Ajuntament, en el sentit que es respectin els espais doncs, que s'han invertit allà en quant a dipòsits d'eines, en quant a tanques, en quant a aigües de carrer, etc. No? Per tant, aquest seria un element que penso que s'hauria de en aquest reglament, seria interessant. També ja es van posar antigament unes cabanyes per posar eines en la zona del bosc del parc del bosc de Tosca, de l'espai protegit del bosc de Tosca, i hi ha un acord de custòdia entre els privats i l'Ajuntament, i potser també en aquest acord de custòdia també estaria bé que constessin en aquest reglament. A
també hi ha alguns horts municipals que tenen un lloc per posar les eines, el Parc Nou sobretot, no? Podria sortir també de pensar quin és quina normativa específica per aquestes eines que s'havien de decidir. I després també hi ha un article 5 que diu que instal·lar bidons, que era prohibit, etcètera, que sembla molt bé, però passa que hi ha horts que encara no tenen reg públic, amb alguns, sobretot els Mas Bernat, que són els més nombrosos, hi ha més hortalans, i per tant aquí sí que demanaríem, si és possible, que ella ja es va fer una memòria valorada i es va començar a parlar d'aquest tema. Per tant, sé que la memòria sortia una mica alta al pressupost, però potser amb l'ajuda de la brigada o amb un altre sistema doncs poder portar aigua en aquests horts, perquè seria interessant, perquè aquests sí que hi ha bidons per tenir aigua de la pluja, i llavors tenim el problema amb mosquit tigre, hi ha l'impacte ambiental, etcètera, etcètera, per tant, seria interessant de poder-ho considerar que és interessant tot plegat, no? Estem parlant de 53 hectàrees, no són poques, doncs, que es destinen als municipals, i pensem que és una molt bona iniciativa de la ciutat. Molt bé, gràcies, senyor Guix. Senyora Bernades? Sí, moltes gràcies, alcalde. Bé, jo sí que tenia unes preguntes molt concretes sobre els punts aquests, doncs, que hi ha modificacions. El primer, que tal com ha dit el senyor Sellabona, és molt important el tema dels herbicides, de prohibir doncs aquesta utilització d'herbicides, però la meva pregunta era com es regularia i si hi havia previst algun tipus de sanció en cas de que no es compleixi. Llavors, a l'article 17 hi ha un espai on diu que algú podrà tenir dos horts alhora, si ho entes bé, i per tant que això serà evidentment molt excepcional, però també voldríem saber com es regula aquesta excepcionalitat i quins serien els criteris. Després, amb el tema de les revisions periòdiques, a veure si els feia algun educador, algun agent cívic o algun tècnic del SIGMA, perquè el caràcter és diferent. Jo crec que les persones que moltes vegades poder no tenen en compte les normatives, o bé és per desconeixement o bé perquè necessiten doncs, en aquest sentit més una orientació. Per tant, i diferent del que deia, jo amb els herbicides potser segurament seria més beligerant i en canvi amb aquestes qüestions d'ordre en els horts, doncs, bé, potser una part més educativa crec que podria fer falta. I eren doncs, aquestes tres preguntes puntuals. Molt bé, moltes gràcies, senyor Sellabona. Gràcies, senyor alcalde. Per respondre a les tres preguntes que formulava la senyora Bernades, en primer lloc, el tema de la sanció, el que fem nosaltres són unes inspeccions regulars d'aquest espai, i ja l'enllaço amb la tercera pregunta, aquestes inspeccions les fem amb un tècnic del SIGMA. Aquest tècnic, a més, és el que s'encarrega del banc de llavors i compagina aquesta tasca també amb la supervisió, el control, la inspecció dels horts, aquest contacte més directe amb els hortolans, a vegades no només per fiscalitzar, a vegades no, una mica que ja estan fent, sinó també per tenir aquest contacte, per saber en quines problemàtiques es troben, a vegades alguna problemàtica és que hi ha gent que els hi entra amb alguns horts, alguns hi ha un problema del rec, tota aquesta feina, i per tant la fem amb un tècnic del SIGMA. D'acord? La sanció, no hi ha recollida una sanció econòmica en quant a si detectéssim aquesta utilització, però sí que hi ha una sanció que és la pèrdua d'aquest hort, que és un dels temes que també recollim en quant a que si hi ha algú que l'hem identificat que està fent aquesta pràctica, que a més no ho recondueix, que a més no fa cas dels advertiments i això ho segueix d'aquesta manera, ens sembla que una de les sancions més dràstiques que podem tenir en aquest moment precisament és aquesta, no? Que no pugui gaudir d'aquest privilegi que em sembla que és poder tenir un hort municipal i poder-lo gestionar. I en segon lloc, quan feia referència a l'article 17, li comentava que eren casos molt i molt excepcionals, precisament sobretot doncs, hi trobem quan assumim alguna zona on ja hi ha horts preexistents i entrem amb la nostra reparcel·lació d'aquests horts, ja hi tenim algun hortolà que estava gestionant un terreny, una dimensió de terreny que no s'ajusta a aquesta reparcel·lació que fem nosaltres pels horts municipals, que intentem que siguin tots els horts, per tots els horts, perdó, la mateixa, el que fem és que puguin conviure durant un temps mentre es fa aquesta transició i per tant, a vegades ens trobem aquests supòsits molt esporàdics, però que si ens hi trobem no els hàgim de gestionar fora de normativa, ja que ara la modificàvem, ho aprofitem. Moltes gràcies. Bé, jo crec que ha respost molt bé totes les qüestions. Queda aquesta trobada que podran parlar tant del reglament com del pla director. Passaríem, per tant, aquesta aprovació inicial de la modificació del reglament d'ús dels horts. Vots a favor d'aquest reglament? L'aprovaríem, per tant, per unanimitat.